A Espanya, el 16% dels professionals de l'àrea de les STEM són dones. Però què s'amaga dins aquest 16%? Porto un grup de recerca amb informació quàntica i em dedico a la recerca perquè m'agrada resoldre reptes, perquè m'agrada educar els nous investigadors, els meus estudiants de doctorat i de màster, i perquè m'agrada molt col·laborar amb gent de diferents països amb diferents experiències sobre la física. Per mi la carrera científica és un camí de reptes i és això el que la fa tan atractiva i estimulant. Actualment lidero un grup de recerca en òptica quàntica, dono classes i també tinc 2 càrrecs de gestió. Una de les coses que més m'agrada és el contacte amb els i les estudiants, de primària i secundària, a través de les activitats de divulgació, de grau i màster, a les classes i dirigint TFGs i TFAMs i de doctorat fent recerca. Estic fent un doctorat en intel·ligència artificial en el Departament de Sistemes Multiagents. També estic al Departament de Matemàtiques de l'UAB impartint classes a alumnes d'altres graus. El que més m'agrada de la meva feina és que no paro d'aprendre mai, estic en contacte amb gent molt interessant i a més puc transmetre tot el que he anat aprenent al llarg d'aquests anys de la manera més amena possible. Estic estudiant psicologia a l'Autònoma. Quan acabi la carrera m'agradaria dedicar-me a la neuropsiquiatria i a la investigació clínica i científica, i una de les coses que més m'agraden és saber com funciona el nostre cervell i el nostre organisme. I en les meves estones lliures dono classe de repàs a alumnes de batxillerat científic. Soc estudiant de primer de batxillerat i estic al batxillerat científic. I de gran m'agradaria estudiar la carrera de física perquè des que la vaig començar a impartir a l'institut sempre he trobat una assignatura molt interessant i que sempre m'ha portat molta curiositat i espero que de gran em continuï agradant així com ho ha fet sempre. I de veritat espero que en un futur les noves generacions de noies coneguin molt bé aquesta assignatura i els donin les mateixes ganes que jo tinc d'estudiar-la i de dedicar-me a ella. Mama,